en el carrer de Halloween. Cada dia és un nou començament, però pel que seu almenys el que m'han dit, un àngel i un dimoni no es caurien bé. El vampir es col·loca bé el barret, l'home llop practica tai chi, l'àngel a l'origami s'ha enganxat, però francament m'hi assemblo. Dins el pis 1031, ell qui està ballant, vull aigua, encén l'ordinador, els fideus ja estan cuinats. Si vols salvar aquest món, primer t'has de relaxar, ens ho passem molt